14, 13, 12, 11, 10, 9, engines on, 5, 4, 3, 2, launch commit, go. L'accident nuclear que ha passat al Japó marca un abans i després dins el desenvolupament de les energies. S'ha demostrat que l'energia nuclear és certament perillosa. Aquest accident ha comportat víctimes mortals. Hi ha molta gent que patirà durant els anys que venen molt, des del punt de vista salut, des del punt de vista econòmic. Les estructures del país quedaran molt afectades i això és molt greu per un poble que es troba en una illa i que ni tan sols té la possibilitat d'anar a un altre lloc. És per aquestes raons, perquè hi ha aquestes víctimes mortals, que jo ara us voldria demanar una cosa, i és de fer un minut de silenci amb el seu nom. A partir d'ara. Moltes gràcies.